La data del 10 d'octubre ens interpel·la a la reflexió col·lectiva, a la denúncia social, al compromís i a l'acció de govern conscients del patiment que genera la pobresa i la desigualtat, en manifestar el nostre compromís indefugible per contribuir de la mà de la resta de pobles del món a l'eliminació de la fam, l'empobriment i les desigualtats socials i econòmiques. És insostenible que el 8% de la població guanya la meitat del total dels ingressos del món i per això hem de treballar no només en la redistribució dels ingressos sinó en l'eliminació dels factors que afavoreixen aquesta desigualtat. Des del Consell s'ha elaborat el Pla d'Inclusió i Cohesió Social 2010-2023 amb l'objectiu principal de trencar amb la transmissió generacional de l'empobriment. El govern valencià ha prioritzat dins dels programes operatius, del Fons Social Europeu els itineraris individualitzats per a col·lectius més vulnerables i amb greus problemes d'inserció sociolaboral. Saben vostès també que hem sigut la primera comunitat autònoma en Espanya en la qual eh, les institucions europees li han aprovat el programa operatiu, que és precisament aquest programa d'inclusió social que té a veure amb un tractament individualitzat de, de la inclusió. A més, la pobresa s'ha feminitzat. La Generalitat ha creat una mesa de per a lluitar contra la feminització de l'empobriment, per la igualtat laboral i salarial.